Jo penso que aquesta primera jornada d'innovació en l'ICS ha fet un efecte de compartir, en total som més de 37.000 professionals de salut, no? Compartir experiències d'innovació que teníem des de fa temps i que mai havia hagut un espai, un lloc, un dia on poguessin començar a veure què és el que està fent uns companys versus uns altres que treballen en un altre lloc. Jo crec que això ha sigut molt satisfactori per part de tothom. El tema està que, a més d'això, volem que sigui un valor afegit dintre dels professionals, o sigui, que pensem que podem innovar, perquè pensem que els altres companys ho han fet i, per tant, nosaltres també ho podem fer, i entre uns i altres ens promovem entre tots que una institució com la nostra, que és àmplia, la més gran en salut de Catalunya, tingui aquest interès, aquesta importància de pensar en innovar. Jo crec que si aquests dos punts els hem fet una mica, els hem bategat una mica, els hem promogut, era l'objectiu d'aquesta primera jornada.